Espereu-me, que ja vinc. Hola a tots, em dic Laura. Jo visc dins d'aquest llibre des de fa molt temps i sempre explico la mateixa història. Explico el que em va passar un dia que vaig anar al teatre amb els meus papis. Vam agafar el bus i pel camí vaig preguntar a la mare: mare, com se diu aquest teatre que anem a veure? La mare em va contestar: anem a veure una òpera, que és com a teatre, però els actors, en comptes de parlar, canten i també ballen. L'òpera que anem a veure es diu Hansel i Gretel. Doncs ara prepareu-vos, que comença l'òpera, i quan entra el director, li feu un fort aplaudiment.
presentaré la seva història. Hi havia una vegada, en un bosc, una casa petitona on vivia una família. Beep, beep, beep.
ballant i ballant fins que... Què? Va arribar la mare. La mare es va dir: què esteu fent? Vinc cansada i molta de gana i us veig jugant en comptes de treballar. El vostre pare i jo ens preocupem molt per vosaltres i només feu que tonteries. Això, vas a la llet, va dir la mare, i es va posar a plorar. Fora d'aquí! Agafeu el cistell i aneu al bosc a buscar maduixes i no torneu fins que sigui ben ple. Els nens, Hansel i Gretel, van haver de marxar al bosc a buscar les maduixes que la mare els havia demanat. On es van girar per mirar la seva mare? La mare plorava.
dir el Hansel. Mira, he omplert tot el cistell de maduixes. La mare es posarà molt contenta. Lentament es va anar apropant per despertar-lo.
selva amb escala daurada. I que tothom el vas veure? Li va preguntar la nena. De sobte, a la dreta, li va dir: no et moguis, no et moguis! Mira ja, tots dos van quedar meravellats. Mai havien vist una cosa així. Una casa de caramels. Thank you.
en figures de caramel. Ara els hauríem d'alliberar. Així que vosaltres que escuteu aquesta història haureu de repetir amb el Hansel i el Gretel les paraules de l'encanteri. Preparats? Preparats? Sí.